què tal? Soc la Clàudia i visc a Montornès del Vallès, un poble de 16.000 habitants amb més de 1.000 anys d'història situat al Vallès Oriental. A la segona meitat del segle XX, Montornès va incrementar el nombre d'habitants a causa de la implantació de la indústria, però tradicionalment havia estat un poble agrícola. Municipi amb polígons industrials? Sí, en tenim 7, però més del 30% de la nostra superfície són boscos i espais forestals que pertanyen al Parc de la Serralada Litoral. L'agricultura no ha desaparegut. De fet, hi ha molts conreus de vinyes amb denominació d'origen a l'Ella. Quins vins! La ubicació estratègica de Montornès i la seva proximitat a Barcelona han estat claus i han fet del poble lloc escollit de residència al llarg de la història. Per això, trobem moltes restes històriques i patrimonials. Des dels romans, amb l'assentament de Mons Observants, que està museïtzat, passant pel castell medieval de Sant Miquel fins a les nombroses masies, com la de Can Sala, indret ideal per passar el cap de setmana enmig de la natura. Puc gaudir del que tinc més a prop. El Vallès enmig d'arreu. Ja sé que m'enteneu. No us ho pensàveu, que tenim tanta història i patrimoni? Totes les persones que han passat per Montornès per quedar-s'hi ens han deixat aquesta manera de ser inquieta, de trobar-nos ja sigui fent esport o promovent la cultura. Aquí hi ha poca gent que no sigui d'una entitat, o de dues, o de tres. Avui, Montornès no s'entén sense els diables i l'espectacular cremada de l'Ajuntament, els gegants i l'emoció de la dansa de la batalla, i sense el nostre gran musical, la Remansada. I per tot això, i per més coses que veureu quan vingueu, us volia presentar el meu poble, perquè Montornès és molt més del que us penseu.